escolta. Ara contra el Newcastle el dissabte. Escolteu-me, us porto, no és una secció, però us porto una mica de contingut del dia a dia, del que passa últimament, perquè me respongueu ràpid, amb una frase o... Curteta de peu. Curteta de peu, Vinga, vale? Primer Bé, cop. sí, no és una secció, però és unes frases Foli. o unes preguntes Foli. i vull que m'analitzeu com respongueu de forma curta, vale? Una frase o un d'això, sí. No poden tardar més d'un minut, Sí, per aquí. ¿vale? Vale. Roncero ha dit, Pedri es un jugador notable, nada extraordinario. Què en penseu? Es va al faltar. No ho puc dir. No siempre de fútbol. És un analfabet. Punt, ja està. Tu què dius? Tu què dius? Nazi. Vale, em sembla bé. Va, el que més destaqueu i el que menys us va agradar del partit del Villarreal. Que vam guanyar, que és m'agrada. No va jugar en Sofati. És el que més és veritat. No. No. O sigui, potser... Destacar com a que m'ha sorprès vale, de que no va sortir, no va jugar, no va aparèixer. És el que més et va destacar. El gol de Pedri. Sí, I- el gol que té en general, no el gol. El que menys us va agradar. Però és molt mal. Sí. La primera part no m'han dit. La primera no, però la segona ens vam adonar. Sí, sí. Però vam guanyar. Sí, Sí, guanyar. esteu els tres d'acord amb això. Hi ha alguna cosa que... Molt ensupit. Sí. Però bueno, però bé. Però, A veure, així a bote pronto, va. Sensacions per al partit de demà, Barça United, l'autèntica Champions. I la porra. Sí, sensacions i porra. Quin partit preveieu i la porra? sensacions, partit crec que serà un partidàs. Rotllo, el Manchester atacarà, nosaltres atacarem, jugarem bé futbol també. Serà un molt bon partit i veig un resultat ajustat, rotllo un 2-1, 1-2, 3-2, 3-1, però confio que el Barça pot tirar endavant. Jo prevec una nit de Champions. Tarda. És a dir, nit de Champions jugant a Europa League. Em refereixo. No filla, va fer Que des d'abans del Covid potser no haurà, no hi va haver un partit com el que hi pot haver demà, un rival. 90.000 Europeu. però 88k, demà. Sí. El problema és Jo l'or. dubto, El problema és l'or, tio. 80 Gente i que lo pico, siente. 80 i pico, sí. A la mitja part, si veig el partit, no. Porra, Porra 3-0. tu? 2-0. Confio en una part. Jo 2-1. Va. I veig un partit molt obert, també. El Barça intentarà controlar, el United intentarà sortir. A veure, espero que el Barça no es passi d'excés de voler controlar el partit, perquè llavors és el que diu el torne avorrit. Però bueno. Havia comentat això de... Bueno, no, perdó. Un altre tema que és de les notícies, d'això no en parleu a Pericos, ni merengues, ni el Mundo Deportivo tampoc en parlen. És a dir, Dilluns va sortir Benito. un informe dels Mossos en el que denuncia que Bartomeu va pagar a través de terceres empreses amb diners del Barça a periodistes com Albert Lezán i Marcel Llorente. No és res nou, però va sortir un informe dels Mossos. I ell ha replicat dient que els Mossos relacionen malament les conversacions que van poder veure. Vale? Tinc dues afirmacions en el qual he escollit entre tres opcions. Vale? La primera és tonto mafiós o FDP. Quina creieu? Quina dieu? és a dir, Bartomeu. Sobre Bartomeu. Els tres. Estrés. No va al combo, tio. Com que no? La combi completa. Tot. Ah, mulleu-vos. Tonto mafiós o quin és Tonto. més? Un tonto que és mafiós. Un tonto I que per tant és Puta. FDP. Clar. Sí, clar. Presumptament. Mafiós. Sí, Jo dic mafiós. Jo dic FDP. Però mafiós, mal. M'explico? És a dir, Que no. és un soneo, tio. O sigui... Jo crec, fa anys, hagués dit, fa 5 anys voto això, dic tonto. Ara voto FDP. Jo sé que quan va... O sigui, ho he sentit a la meva veu, quan va entrar el Sandro Rossell a la presidència del Barça, el primer que va fer va anar a les redaccions de tots. Va anar a les redaccions de tots els diaris i de la Corpo i si us hi fixeu, quan va haver el Rossell i el Bartomeu, el Xavi Valls no sortia mai. Sí, sí. No. Se'n va carregar bastant. I el Xavi Torres. El Xavi no sortia mai. Sí, sí. Descarregat. Aquí no venim a informar, van dir a la sotana. Sí, bueno, no. Bueno, Hi ha una data. el seu modus operandi era aquest. Mafiosos i gent que no són del Barça. Sí, sí. Es foten a la poltrona per... No, és que vas a veure Societat Espanyol. Però tot això perquè és culpa.
Perquè el Barça va bé. No, perquè estan fent la... Tampoc estem parlant, no? Que totes les notícies aquestes ara no es dan. Perquè també estem... Això primer, però a part que del Barcelona anirà sortint coses perquè els Mossos estan fent la investigació i van sortint filtracions. I un altre triar. Què faríeu vosaltres? Retirada de soci? Que torni els diners que ha robat? O presó? Gulag. Que torni els diners que ha robat. Puto gulag. Que torni els diners que ha robat. I tu? I presó. O sigui, que torni el diner i presó. Presó. Combo, és que tampoc és marica, combo. Eso pot excomulgar. ¿No? De Roma, de... O, Jo, tinc una La imatge de la tocada de Nacho Panys, per mi seria més que una Copa del Rei. No, però heu vist Juego de Tronos tots? Sí. Jo no. Bueno, però escolta, i no sabem al respecte, és a dir... Bueno, quan aquella passa pel mig i els cobreixen tots, Sí. l'heu vist? Sí. Vale? Bueno, pues jo faria el mateix. Un dia, al Camp Nou, despullar, Mira, ja t'ho va dir. amb les ganes plenes, i que la gent li pogués tirar coses, insultar-lo i això. Lapidarlo. No, o sigui, sense matar-lo. El Sergi diu, és que molt amb tu, Diu, donar un tom al Camp Nou despullat amb les ganes plenes i cada soci té un objecte per tirar. Sí, no, jo presó. Jo vull veure la foto aquella mítica i serà triplet. Europa League, Lliga i allò seria triplet. I Espanyol a segona. A mi això m'és igual. Ho dic en sèrio. Que l'Espanyol... És que és el que dius, és un altre nivell. A mi m'importa el Madrid, puta Real Madrid. L'Espanyol a mi, ho guanyo, que perdo, pues estigo per allà a mitja taula i ja està. No em fa nosa. Però després venen aquí i treuen un empat, els desgraciats. És un de cada 100 anys. I encara fan denúncia pel Lewandowski. Bueno, va.